Som l'escola GEM. 2, 3. Fem 50 anys! Necessitem la teva col·laboració. Tens fotos de quan anaves a l'escola? Tens ganes de participar en la nostra festa? Vols aportar-nos idees? Truca! Truca! Contacta amb nosaltres a través del Facebook 50 anys GEM. Escriu-nos a material50anys@escolagem.cat. Recorda que l'escola som tots. Moltes felicitats!